creiem que les institucions han de ser representació de la gent del nostre poble, per tant no creiem que ha d'haver-hi privilegis institucionals que s'otorguen pel sol fet d'estar i de ser membres en aquest ple. Uns càrrecs que ja són dotats, no? I que per tant ja cobrem per assistència al càrrec aquí als plens. Nosaltres no hem de tenir cap avantatge especial i ja ens considerem prou privilegiades per poder representar els ciutadans i ciutadanes del nostre municipi. Per tant, els acords que presentem seria primer treure el privilegi de poder disposar d'entrades gratuïtes a espectacles diversos de caire cultural, tant nosaltres com fins i tot en els nostres acompanyants o parelles, no? Segon, que les invitacions per protocol que siguin revisades i exposades al ple i a la ciutadania amb tots els detalls en favor de la transparència i honestedat del càrrec que ocupem. En aquest cas, per donar exemples, sabem, a vegades rebem invitacions doncs, de patinatge, de la Copa, bueno, ho dic així de memòria, de la Copa de Futbol, em sembla, no sé, la Copa Catalunya, bueno, que es va fer aquí a Olot. No sé si són invitacions, a vegades no sabem si són gratuïtes o per tothom o no, o si, per exemple, patinatge, tothom paga i nosaltres no, per tant, això se'ns donen entrades si volem, per tant, pensem que això s'hauria de revisar. I que entenem perfectament que, per exemple, el tema de cultura, doncs el regidor responsable de cultura i vagi per les seves funcions i responsabilitats, però la resta de regidors no haurien de tenir entrades gratuïtes. Per patinatge potser ens hauríem de plantejar, no? El regidor d'esports, en aquest cas, doncs potser sí, en canvi els altres potser ens hauríem de pagar-ho, com tota la, fa tota la gent d'Olot, diguéssim, i per tant aquesta és la moció. Votarem a favor de la moció i votarem a favor de totes maneres perquè el sentit de no tenir privilegis ja ens semblen bé. El que passa que tampoc tinc la sensació de que els regidors d'aquest ajuntament en tinguem gaires. Els d'entrades d'alguns actes culturals, és veritat, que existeix. Jo aquí entenc que la responsabilitat de cadascú també l'hauríem de tenir en compte. Jo, per exemple, i no ho dic com una cosa positiva, més aviat poder seria negativa, no he utilitzat, diguéssim, el tema de gratuïtat amb les entrades. Suposo que els regidors hem de tenir aquest grau de responsabilitat. I dic que tinc petits dubtes perquè algun regidor o regidora que treballi en el camp de política, com a regidor de la cultura, si vol realment poder valorar doncs, la qualitat de l'oferta que s'està fent, entenc que també pot anar com a, des d'aquest punt de vista polític i no tant de gaudi, diguéssim, de l'acte. Bueno, malgrat totes aquestes observacions, votarem a favor i ens sembla que en tot cas, si algun regidor o regidora necessita això, poder també trobar la solució de poder hi és, però que com a mínim de cara als ciutadans d'Olot, m'agradaria que no hi hagués cap mena de dubte de que aquestes situacions, encara que siguin en petit grau, es pugui donar. Nosaltres votarem en contra d'aquesta moció, justament pel títol, és a dir, moció del municipal de la CUP per la retirada dels privilegis institucionals als regidors. Entenem que en aquest ajuntament i de molts anys, justament l'Ajuntament d'Olot, és un ajuntament que s'ha distingit per la seva honestetat i honradesa en els seus regidors i que per tant cap regidor ha fet res especial per tenir, que jo sàpiga, un privilegi en l'Ajuntament. I en tot cas d'entendre que això no existeix a l'Ajuntament, que en tot cas sí que hi ha algunes vegades que hi ha una entitat que regala entrades amb els regidors perquè bueno, volen fer partícip de la seva activitat. A vegades doncs, un regidor ha d'assistir en alguns actes concrets perquè justament aquesta és la nostra tasca, controlar el funcionament de les activitats de la ciutat, si aquestes activitats estan subvencionades o estan patrocinades per diner públic. Per tant, nosaltres com a representants municipals hem de vetllar perquè aquests diners públics funcionin bé i per tant jo entenc que no hi ha cap tipus de privilegi cap als regidors i per tant votarem en contra. Nosaltres, primer, almenys aquests regidors des que estem aquí a l'Ajuntament aquest mandat, diguéssim, no hem, recordem haver rebut directament de l'Ajuntament, de l'equip de govern, algun tipus d'invitació, altra cosa que grups esportius o algun tipus d'activitat ens hagi convidat a algun tipus d'acte. I també entenem que no hi ha privilegis. Em sembla que dels regidors jo sóc l'única persona que tres vegades concretes per ser de la Junta de Cultura i per diferents motius he demanat tres vegades al senyor Pep Berga a poder assistir a algun acte dels que jo normalment assisteixo, vagi sol o en parella,
i m'ho pago de la meva butxaca. Però sí que a nosaltres no ens agrada, com ha dit el senyor Guix, sobretot el redactat i els acords els respectem i podem discrepar. Sí que el que no ens agrada gens, i vam dir-ho a la Junta de Portaveus, és el títol. Sobretot perquè algun ciutadà o botí que pugui escoltar això d'esquillada només amb un titular o amb un tuit, li pot donar una impressió errònia de que els membres d'aquest ple tenen privilegis com a tal. Un privilegi és una paraula grossa en aquest sentit, i em sembla que ara que hem parlat molt de política de fora d'Olot, a l'estat espanyol hi ha gent que té molts de privilegis importants, com per exemple unes persones de l'organització feixista que van entrar a la Blanquerna a intentar agredir uns representants i que encara no estan a la presó per uns privilegis. No, jo ho dic en el sentit que això pot crear un cert alarmisme i pot no ajudar a que la feina que fem aquí modestament i amb les nostres aptituds, doncs a vegades la mala imatge, sabem moltes vegades merescuda dels polítics, doncs jo penso que el títol de la moció jo penso que no ajuda i pot crear algú que el llegeixi pot crear un cert alarmisme d'una cosa que no és així. Nosaltres votarem en contra per aquesta. Bé, nosaltres també hi votarem en contra exactament per els mateixos motius, és a dir, estem del tot d'acord amb el contingut de la moció, però votar-hi a favor implícitament és reconèixer que els regidors d'aquest consistori tenen uns privilegis, a més amb aquesta paraula, que jo crec que no està justificat explicar-ho d'aquesta manera. És a dir, si hi ha algun cas puntual, allò que pensi, no, home, doncs això potser no s'hauria d'haver fet aquesta manera, s'hauria d'haver fet altres, es pot fer, però transmetre a la població que en aquell moment tenim uns privilegis. Jo recordo que el primer dia de la Junta de Govern, en els que formen part de la Junta de Govern de l'Àrea de Cultura, que són regidors que tenen una responsabilitat a dintre de l'Àrea de Cultura, també en l'oposició, els hi vaig comentar, sempre que tinguin, exercint el càrrec de regidor, ganes de comprovar com funciona un determinat espectacle i seguir de pagament i m'ho diuen, doncs els hi puc facilitar, i això em recordo haver-los dit, i al final el que tenim en l'Ajuntament, el que té el Teatre Principal, que és bàsicament els que són més de pagament, no? Perquè la resta, la gran majoria de coses són gratuïtes, té una llotja que no es posa a la venda, que moltes vegades està buida, i jo intento anar a tot arreu on puc, o pel que fa invitacions de que ens venen de les associacions i entitats, doncs miri, és que no anem gaire lluny, anem el cap de setmana passat a les entitats, quan celebren els 25 anys, com és el cas de l'Esbar d'Olot, doncs em van convidar en l'acte principal, que era un dinar. Van convidar a l'alcalde, l'alcalde no hi podia anar, i vaig anar jo. I vaig anar jo sol. I quan arribes allà et diuen, per què no ha vingut la teva dona? No, dic, no, vinc sol, home, però ja podia venir la teva dona, ja, però és que d'això i l'endemà, que vaig coincidir doncs, amb en Xavier García i amb en Josep Guix, i vostès també els havien convidat, la Casa Cultural d'Andalusia celebrava els seus 25 anys, i també vaig anar sol, és a dir, la meva dona tampoc no em va acompanyar, però si un dia, perquè la gran majoria d'aquest tipus d'actes doncs, són en diumenge, o són en dissabte, o són en dies festius, i que me'n faig uns tips perquè, miri, demà passat doncs vaig a sopar amb els fans perquè també fan la festa dels 15 anys i és continu. I un dia m'acompanya la meva dona, doncs què vol, què vol? És que això és un privilegi, vull dir, és que no s'acaba d'entendre la mateixa. Hem fet exactament el mateix amb les publicacions. Potser va haver un temps que quan sortia una publicació municipal en les guixetes dels regidors i dels regidors se'ls deixava un exemplar. Això ja no passa, això ja no ho han vist vostès en els nostres mandats, però en canvi, si hi ha un regidor que diu m'agradaria comprovar que ens gastem els diners de cultura d'aquesta publicació i fes-me arribar un exemplar, i li faig, per exemple, el llibre que vam publicar i que vam presentar divendres passat, que val 12 euros, a nosaltres no ens val 12 euros de preu de venda, i li dono un regidor, no li diré allò de però me l'has de tornar, aquell no sé com dir-ho, vull dir que penso que votar a favor és...
És una cosa semblant, perdonin que m'allargui, a una campanya que es va muntar quan començàvem les obres del Firal, salvem els arbres del Firal, caram tu, salvem els arbres del Firal. Ningú havia parlat de tallar arbres. Els tres projectes respectaven els arbres i salvem els arbres. És com si ara em presenten una moció de dient no sacrifiquin les oques del Parc Nou. Ningú ha parlat de sacrificar les oques del Parc Nou. Però si fem una moció d'aquest tipus, estem induint a pensar en la població que volem sacrificar les oques del Camp Nou i del Parc Nou. I això a mi em sap una mica de greu. Aquesta moció la trobo desafortunada en aquest sentit. Repetint que si hi ha alguna cosa puntual que pensen que hem de corregir, doncs en podem parlar. La definició de privilegi, ho dic perquè a vegades, no? Avantatge excepcional concedit a algú, alliberar-lo d'una càrrega o concedir-li una sanció. És a dir, en aquest cas seria alliberar-lo doncs, de pagar una entrada. Vale, ho dic perquè no, és això, privilegi. Nosaltres pensem que, ja ho he dit abans, que per les funcions dels regidors, evidentment que si el regidor de Cultura ha d'anar al teatre, això no hem dit res, perquè la moció diu que endavant, el que només diem és que els altres regidors del ple doncs, no tinguin entrades gratuïdes per anar al teatre, és a dir, ells i les seves parelles, ja està, només dèiem això perquè jo la setmana passada vaig anar al teatre, val 22 euros, doncs bueno, pagues 22 euros, només dèiem això, que poder treure aquestes, vull dir, no penso que sigui tan estrany. Després, menys els regidors que la seva responsabilitat ho garanteixi. Després, nosaltres dèiem que també pensem que mirar a nivell de protocol i després pensar a veure quines entrades seria lògic i vagi no, el regidor responsable i els altres doncs, que també penso que ens ho hem de poder pagar. Bueno, no ho sé. I nosaltres ho pensem en el sentit també que aquestes són petites coses que es comença amb un ajuntament, això es fa amb un consell, amb una diputació, la gent... I per tant, és petit exemple de canviar una mica la manera de fer política. Ja està.